Avui tenim entre nosaltres el company Xavier Llué, que ha vingut a parlar-nos de la República Social i els aspectes socials al nou país. És un tema llarg, com molts dels que posem sobre la taula cada divendres. Per això agraïm els resums que ens fan per poder fer-nos 5 cèntims. Benvingut, Xavier. Bona tarda a tothom, que miraré de fer-ho breu. De fet, el text és breu, està disponible a internet al meu blog, que té el meu nom i el cognom posat a Google, i es troba fàcilment, juntament amb altres escrits relatius als problemes, a la situació de Catalunya i la seva relació amb l'Estat. La idea de portar una revisió o almenys un petit resum del que són les aportacions socials que pot tenir la República és del que intento oferir quatre idees. La República és un sistema d'organització dels estats que al nostre entendre és el que millor defensa els drets dels ciutadans, les llibertats individuals i col·lectives, la igualtat d'oportunitats, la justícia i el benestar. Com que ens referim a la República Catalana, cal situar-nos en l'àmbit de què fem referència. Volem una república a un nou país i això és el que ens ha de donar la independència, que és prèvia. La monarquia, que és el sistema de govern amb un cap d'estat de caràcter hereditari, per més que es pugui dir que és simbòlic, és precisament un símbol de desigualtat. És el símbol de la desigualtat per definició quan fa els membres d'una família o una nissaga diferents i superiors a tota la resta de la gent. I generalment sense que ningú els hagi elegit. Encara que ho fos per un acord de la població, esdevé el que és una desigualtat primària. Els principis de la Primera República Francesa de llibertat, igualtat i fraternitat continuen vigents. Els podem però revisar quasi dos segles i mig des que es formulessin. La llibertat necessita poca explicació, la capacitat de decidir tot allò que ens afecti personal o col·lectivament. La igualtat vol dir que tots tenim els mateixos drets i també les mateixes obligacions. Tots els drets contemplats en la Declaració Universal dels Drets Humans, actualitzada al final de la Segona Guerra Mundial per acord de les nacions del món. Són els drets que ens donen accés a la llibertat. La fraternitat és un tema quelcom més elusiu perquè no tothom té germans i potser no coneix l'experiència. Dissortadament, les relacions entre germans no són sempre les millors. I això des del principi del temps, si se'n recordeu de Caín i Abel, els dos primers germans de la història. La fraternitat la podem substituir fàcilment per la solidaritat. La solidaritat és la capacitat d'empatia amb els altres, d'acollir, de donar suport, respectar els altres en una societat conjunta i unida en els seus desitjos més elementals. Una part important d'un sistema d'organització política com és la República és la resposta que els poders així constituïts poden donar a les necessitats de la població, les necessitats socials. Quan les decisions del govern exclouen els privilegis, per exemple, de la família real i el seu entorn més o menys aristocràtic, s'apropen més a la gent. No descobrirem tampoc que estem a Occident dins d'un sistema econòmic capitalista i que ara per ara sembla que persistirà al nostre entorn. Per una república donarà opció a que es prioritzin les decisions que vagin en benefici de la majoria i no de grups selectes per principi. Els aspectes socials, els drets que volem comentar per un nou país república inclouen drets com la identitat, de la nacionalitat i els drets civils elementals d'associació, sufragi, manifestació, llibertat d'expressió, etc. La salut individual, com és l'assistència sanitària, o col·lectiva, com la salut ambiental, el control epidemiològic, les prestacions farmacèutiques, la salut alimentària i la salut pública en general. L'educació, ensenyament, a tots els nivells, nivells preescolars, de primària, secundària, batxillerat o superior, sufragada pels impostos de l'Estat. El treball i la protecció de quan no tens treball, que és l'atur. Les pensions de jubilació, que és quan ja no tens treball perquè t'has fet gran i que la societat s'ha d'encarregar de proveir-te amb almenys elemental per sobreviure, i la cobertura de les incapacitats. La protecció social dels menors, de la maternitat, que al cap i a la fi és l'aposta de futur, si no neixen nens no tindrem futur, i la protecció de les discapacitats i de les minories.
el lliure comerç i la lliure circulació de béns i serveis, el dret a l'habitatge digne, el dret a la propietat privada, el dret a la propietat intel·lectual, el respecte a les diferents confessions, però d'un estat, d'una república que ha de ser aconfessional. No és suportable que hi hagi polítics en exercici que estiguin posant medalles a Mares de Déu o que estiguin beneint un carro que viu a les escombraries, com ha passat recentment. Un estat aconfessional pot respectar totes les confessions sense implicar-se de forma directa. A més, la protecció del patrimoni físic i immaterial i la protecció del medi ambient, ja esmentada, i la promoció de la recerca científica i el desenvolupament tècnic i científic. Segur que em deixo algunes, però aquest és el conjunt dels drets bàsics i per tots i cada un d'ells és pel que podem incloure en una futura república catalana. Molts d'aquests drets estan contemplats a l'actualitat, a la situació catalana, però no és menys cert que resten condicionats a directrius que són alienes i restriccions econòmiques que responen a les limitacions de l'estat de les autonomies. Això no dona més de si. Cada iniciativa legislativa promoguda els darrers anys pels successius governs de la Generalitat i aprovades pel Parlament han estat oposades, rebutjades o suprimides per l'estat espanyol a instàncies dels governs, els governs, davant del Tribunal Constitucional. Així no anem enlloc. Només un estat independent pot desenvolupar en llibertat tots aquests drets. I l'única forma política d'un nou estat a Catalunya ha de ser la república. Gràcies.